L'alcalde de Gandia, Arturo Torró, el coordinador general de Seguretat Ciutadana, Javier Reig, i el de Saforbici, Paco Cardona, han valorat el primer mes de funcionament de Saforbici. En tan sols 30 dies s'han realitzat 19.550 utilitzacions amb una mitja diària de 860 bicicletes rodant per Gandia i platja. Sí, dir-vos que el resultat de moment és fantàstic. La gent està molt contenta, els comentaris són molt bons, les bicicletes molt bé, i la gent està recuperant i tornant a la bici, però a més unes bicis en condicions, unes bicis que realment no es deixen tirats i unes bicis que tenen unes prestacions ni més ni menys que les que té que tindre la ciutat de Gandia. Entonces, des d'ací, avui avançar ja que una valoració molt positiva de lo que s'ha volgut posar en marxa. Hem tardat, les coses que se tenen que fer bé, que cada component que hem anat revisant i mirant, i hem fet al final una bicicleta en compendi de moltes que n'hi ha en altres ciutats i quin és el bo de cada una. I per això penso que tenim, si no la millor, de les millors bicis que n'hi ha en el territori nacional.